L'Abadia de Montserrat compta, des del dia 2 de juliol, amb un nou espai d'art de referència internacional, l'espai d'art Sean Scully. Adscrit al Museu de Montserrat, aquest lloc acull el conjunt artístic realitzat pel pintor d'origen irlandès i resident a Nova York, Sean Scully, a l'interior de l'església romànica de Santa Cecília de Montserrat, restaurada per la Diputació de Barcelona. A l'interior d'aquesta església, fundada l'any 945, hi ha 6 pintures de gran format, 8 vitralls, 3 pintures al fresc, un rerealtar de cristall, 3 creus de vidre i 4 canelobres, tots ells elaborats per Scully. L'espai compta també amb un centre d'interpretació introductori dedicat a la història de Santa Cecília i a l'art de Sean Scully. Normalmente hago todo atrás de mis amigos. Es mi costumbre. Vivo con amigos. Yo creo que es el sentido de la vida, porque tus amigos, en una manera se puede decir, son tu vida. Y si un amigo mío tiene una sugerencia, normalmente voy a hacerlo. Voy a cooperar con él. Sean Scully té estudi a Barcelona des de l'any 1994. Va concebre el projecte de Santa Cecília el 2005, conjuntament amb el pare Josep de Calassanç Laplana, director del Museu de Montserrat, i la mediació del galerista Carles Tatxer. Amb la intervenció artística de Sean Scully, Santa Cecília de Montserrat es vol convertir en una església que acull l'art d'avantguarda d'un artista abstracte de primer nivell internacional. El projecte té semblances amb la Rothko Chapel de Houston, ja que vol proporcionar al visitant un espai sagrat silenciós, assossegat i obert a la contemplació, una cosa inèdita al sud d'Europa. No me gusta la idea de hacer algo demasiado austero para la gente. La idea fue dar una experiencia generosa. No solo un grupo de cuadros recientes, porque es algo muy especial, tiene que durar 1000 años, espero. Eso es porque todo está pintado en metal, porque metal va a durar. Yo pensaba incluir un Doric, pero he elegido el Doric más oscuro para esta iglesia, porque quiero representar la profundidad de la experiencia, pero no quiero dejar algo depresivo como la capela de Rothko, que yo personalmente encuentro difícil, y la obra no está en buen estado y es muy muy austero. No es un museo, tampoco no es una església per anar a resar i fer les devocions, no s'exclouen. Però el que serà és la visita a un espai absolutament singular. Un espai, podem dir, consagrat per la història, consagrat també per la fe i per la pietat de segles, i un espai on es pot veure unes peces d'art contemporani d'una gran potència i d'una gran actualitat. És la conjuminació de la història, de l'apertura de l'Església a l'art contemporani i de l'art contemporani que s'imposta en aquesta història, en aquesta tradició, en aquesta fe, conjuminant-se perfectament l'un amb l'altre. És una pintura contemplativa en un lloc on invitem a la gent a tenir també una actitud contemplativa, tant pel que fa a la pintura com que fa en aquest lloc. En paral·lel, el Museu de Montserrat ha fundat l'Institut Art i Espiritualitat Sean Scully amb l'objectiu de dinamitzar l'espai d'art tot proposant activitats, sessions de meditació silenciosa, conferències, audicions musicals, concerts, lectures o recitants de poesia dedicades a divulgar els vincles entre l'art i l'espiritualitat. L'Institut compta amb el suport de destacades personalitats del món de la cultura, com el mateix Sean Scully, Bill Viola, Pilar Parcerises, José Corredor Mateos, Àlex Susanna, Daniel Giral Miracle, Narcís Comadira, David Jou i molts d'altres.
L'institut iniciarà la seva activitat la propera tardor. Això ha estat encomanat principalment al museu i a l'equip director del museu. Hem constituït un institut Art i Espiritualitat Sonscali que precisament organitzarem activitats de temes que siguin molt, molt comuns, no catequesi cristiana, sinó més aviat allò que està a la base de tota persona que busca i que té uns interrogants de la vida i que vol temps, vol un ambient per fer-los sortir, per fer-los aflorar. Santa Cecília de Montserrat és un lloc amarat de significat espiritual, històric i artístic. Nascut fa més de 1.100 anys, Santa Cecília va ser el primer monestir que es va fundar a la muntanya de Montserrat. Es troba en un dels enclavaments més bonics de la serra, a la vessant septentrional, sobre la vall de Marganell. L'església, restaurada per Puig i Cadafalch durant els anys 20 del segle passat i recentment per la Diputació de Barcelona, és un dels exemples més destacats d'arquitectura romànica a la regió. La noblesa de l'església ha quedat intacta al llarg dels segles, una presència que el reconegut pintor irlandès Sean Scully ha sabut copsar amb la seva intervenció artística a l'interior del temple. Amb aquesta obra, Santa Cecília es converteix en un referent artístic mundial en la confluència entre el cristianisme i l'art d'avantguarda de primer nivell internacional. Un espai únic des d'on viure i sentir la història, l'art i l'espiritualitat en estret contacte amb l'esplendor natural de Montserrat.